La Conselleria d'Educació i els col·legis públics del País Valencià mantenen aquestes setmanes un pols per la proposta de supressió d'aules d'infantil i primària. Es pretén eliminar 224 aules, significa acomiadar 400 mestres i la supressió de 6.700 places de l'escola pública. Després d'unes setmanes intenses de mobilitzacions de la comunitat educativa, amb manifestacions a Torrent, Alaquàs, Gandia, Novelda o València, la Conselleria ha decidit indultar 33 aules en infantil. Això ho anuncia el mateix dia que hi ha convocada una concentració a les portes de la Generalitat, però no en dona més detalls. Estem a principis d'any. Com és habitual, la Conselleria dissenya l'anomenat arranjament escolar que afectarà únicament les escoles públiques, no les concertades. És veure si la plantilla i les escoles estan ben distribuïdes i l'oferta és la que correspon. Aquest arranjament té un enfocament bo, vol dir que està bé, és estudiar com és el sistema, però si algú s'ho planteja d'alguna manera molt tendenciosa i molt intentant anar a la baixa, estadísticament mirant números solament, és perillós aquest arranjament escolar. Amb les xifres en la mà i amb criteris únicament objectius, molts pobles es podrien quedar sense escola per falta real de demanda. Clar, i els números no quadren. Igual que un poble de 300 habitants ha de tenir una carretera que estigui en bones condicions perquè té que tenir carretera, val? I no vol això de dir que no és sostenible, que no és viable perquè són pocs, no, i pues un poble té que tenir escola. Escola Valenciana denuncia que la proposta d'enguany deixa en perill d'extinció un total de 6 escoles públiques i preocupa també la situació de les línies en valencià. Si tu ja, administració, publicites que aquesta escola no va tindre aquesta oferta de 3 anys, està sentenciant la mort. Se la juguem també en el tema de les línies en valencià. Per què? Perquè la majoria de la població escolar d'este País Valencià acudeix a l'escola pública. I acudint a l'escola pública, a més, en l'escola pública tenim el 97% d'oferta d'ensenyament en valencià. Per tant, estan carregant-se l'ensenyament en valencià directament. Entre els 6 centres en perill de desaparèixer hi ha el Sara Fernández, de València Ciutat. Este curs tenen una desena de xiquets en l'aula de 3 anys, molt per davall dels 30 que permet la llei, amb l'augment de la ràdio. Esta disminució puntual d'este curs és el motiu pel qual la Conselleria vol eliminar la unitat. Una sentència de mort. Considerem que és un càstig excessiu que per un any, que és una conseqüència de la pujada a 30, que és una irracionalitat en els alumnes de 3 anys, que això sigui un càstig de suprimir. Els números no quadren. Deu haver alguna altra voluntat per darrere d'haver de suprimir recursos per a l'educació, suprimint una unitat, suprimint dos professors segurament, i aleshores creguem que ahir darrere n'hi ha altres motius que el merament de racionalitat pedagògica. Pares, professors i alumnes han encetat una campanya de matriculacions. 13 famílies ja s'han prematriculat en 3 anys i així ho han fet saber a la Conselleria. Tenemos 13 alumnos prematriculados ya y bueno, todas las familias, como veis, el apoyo de todas las familias porque estamos muy contentos con el colegio y pensamos que es uno de los mejores centros de toda Valencia. Els altres col·legis públics on s'elimina completament l'oferta d'ensenyament d'algun curs en infantil són el Santa Quitèria d'Almassora, el Ciutat de Cremona d'Alaquàs, el Josep Camarena de Gandia i el Torre de les Massanes a l'Alacantí i l'Arc de Monòver. Altres escoles veuen també reduïda a la meitat l'oferta en infantil. És el cas del Col·legi Sector Aeri de València, al costat de l'Avinguda del Cid. En este centre s'ha notat una reducció de matriculacions de 3 anys i per això es pretén eliminar una de les dues aules del curs que ve. No passaria res perquè en un any, en un curs, els xiquets tinguin 17 companys o 16, no passa res, després se recupera. I després on van a ficar aquests 30 xiquets que després ja no podran ficar-los? Perquè repartir 4 entre 4 col·legis és correcte, però repartir 30 entre 4 col·legis, on vas a enviar-los aquests xiquets? Entonces, lo que pensem nosaltres és que el que s'està fent és tot apropar-ho tot a l'escola concertada. Anula una aula de l'escola concertada i veuràs com s'ompli esta. L'eliminació de l'aula comporta, a més, el comiat de 2 mestres, el titular i el de suport, de manera que quedarien 5 aules amb només un mestre de suport. Això implica que tots els xiquets del col·le se queden sense recolzament. Només està la mestra pa possibles excursions, estem parlant per una falta d'un mestre en un moment determinat, possibles xiquets que tenen alguna dificultat en alguna cosa que necessiten un recolzament, això ho lleven completament.
Els professors i pares consideren que darrere d'aquestes decisions hi ha la voluntat d'afavorir els centres concertats. Este centro es uno de los pocos que quedan dentro del barrio que tiene dos unidades. Entonces, poco a poco, pues en otros colegios las han ido quitando y ahora pretenden hacerlo aquí. La verdad es que sí que se ha reducido un poquito en la demanda de niños, pero claro, también ha aumentado la ratio en colegios concertados, que en la zona hay bastantes, y entonces consideramos que también puede ser parte de culpa el que los niños no sigan pidiendo este colegio. La conselleria continua estudiant al·legacions a la seva proposta d'ajust escolar del curs que ve. La comunitat educativa sap que és el moment de pressionar per aconseguir mantindre les màximes unitats en l'escola pública. Manifestacions de nord a sud del País Valencià que han culminat en una concentració a les portes de la Generalitat. No volen que l'augment de la ràtio aplicada al màxim este curs i el districte únic servisquen per a justificar les retallades en l'ensenyament. El tema de l'augment de ràtios i el tema del districte únic afecta molt negativament a l'escola pública, perquè l'arranjament escolar només és per a l'escola pública, en canvi la concertada no té arranjament escolar. El tema de la llibertat d'elecció de centre per part dels pares que defensa tant la conselleria només és vàlida en la concertada, en la pública no, perquè hi ha centres que tenen demanda i s'estan retallant unitats, que tota la política de barracons, d'eliminació de barracons que presumís la conselleria, és a costa no només d'eliminar barracons, sinó centres sencers. Si no haver hagut una política d'increment de ràtio i una política de districte únic, no n'hi haurien el 95% de retalls. Per tant, intentar justificar els retalls a posteriori de dos criteris polítics no té ninguna cabuda. Des de la Federació d'AMPES ho tenen clar. Creuen que el Consell utilitza els arguments conforme els convé. Nosaltres, des de la federació, creguem que és un invent més comptants que trau, una ocurrència més que va traure en un moment donat quan va tancar la radiotelevisió Canal 9 valenciana, la radiotelevisió valenciana, però que no és així, i així està veient-se, no està invertint en educació ni en sanitat per tallar en altres partides. Estem en la roda de premsa posterior al ple del Consell, el primer després de la concentració. I és més barat enviar els xiquets a l'escola concertada que a la pública? Sí, és més barat tindre els xiquets en l'escola concertada que a la pública. La veritat és que no s'ho plantegem. El que fem és donar les places oportunes en funció de l'elecció dels pares. Ens determinen els pares si volen en el seu procés d'admissió, en les seues primeres opcions, l'escolarització en una escola pública o en una concertada, i el govern valencià, en funció de la demanda que té, proporciona l'oferta a les famílies. La consellera assegura que el seu departament actua únicament amb criteris objectius. El present curs escolar comença amb una reducció important dels xiquets de 3 anys, una reducció que evidentment s'ha traduït en una reducció de les unitats educatives de cara al pròxim curs, i és una qüestió lògica, és a dir, en funció del nombre d'alumnes que tenim, evidentment fem la dotació d'unitats i, per tant, de personal humà. I sobre les protestes? No hi ha cap relació amb les protestes de les últimes setmanes. Mira, la Conselleria d'Educació, si té una cosa clara, és que treballa en dades objectives i no en protestes. Respectem les protestes, respectem el dret de les famílies i dels centres a posicionar-se en determinat sentit, però la conselleria no treballa en aquests criteris, simplement treballa en criteris objectius. Pares i professors continuaran la seva lluita fins a conèixer la resolució final de la conselleria que es preveu per a la primavera.